El pròxim 25 de novembre es celebraran les eleccions catalanes enmig d'un panorama, podríem dir que diferent. No ja perquè els partits hagin millorat o canviat la seva forma de funcionar, sinó per tot el que representa el tema de la independència i com cada partit ha jugat amb l'autodeterminació. Parlem ara amb l'Aran, que ens explicarà una miqueta com es presenta aquest dia. Hola, Aran. Hola, David. Doncs sí, hem volgut fer una anàlisi dels propers comicis del 25 de novembre, però no ha sigut fàcil arribar a un consens de quina aproximació s'havia de fer el tema de les eleccions. Llavors ens hem limitat a parlar així una mica per sobre del panorama i del context que les envolta i bueno, veieu el vídeo. M'he reunit avui amb la presidenta del Parlament i amb el govern i els he anunciat la meva decisió de dissoldre el Parlament de Catalunya en els propers dies i convocar eleccions pel proper diumenge 25 de novembre. Teatro, lo tuyo es puro teatro, falsedad. El passat 25 de setembre, el president Artur Mas convocava eleccions anticipades. Amb aquesta maniobra política, Mas ha aprofitat una conjuntura que li podia ser desfavorable degut a les retallades i li ha donat la volta, desviant l'atenció i posant com a eix principal de la campanya electoral la qüestió nacional i el dret a decidir. D'aquesta manera, Mas apel·la al sentiment nacionalista, no només per revalidar la seva majoria simple, sinó per aspirar a una majoria absoluta que li permetria dur a terme un suposat referèndum d'autodeterminació i alhora seguir amb les seves polítiques neoliberals. Ja conozco ese teatro. En unes eleccions que es consideren plebiscitàries, en la qüestió nacional, les problemàtiques socials i laborals, fruit de la crisi i les retallades, han quedat eclipsades per la polèmica sobre la necessitat de resoldre la relació amb l'Estat espanyol. Els sondejos de la precampanya pronostiquen que CiU arribaria a llindar de la majoria absoluta, mentre que PSC i PP es disputarien ser la segona força. Esquerra i Iniciativa creixerien i Ciutadans també. Cal dir que l'empresa que ha elaborat aquest sondeig per RAC1 i La Vanguardia és Feedback SL i està presidida per Jordi Sauret, que resulta ser un antic assessor d'Artur Mas. Igual que en un escenario. Com a úniques novetats, el més que probable enfonsament electoral del PSC i la irrupció de les candidatures d'Unitat Popular. La CUP decideix presentar-se a les eleccions al Parlament el passat mes de setembre, donant un gir en la seva estratègia, fins ara només centrada en l'àmbit municipalista. D'altra banda, en aquestes eleccions, els partits sense representació parlamentària han decidit unir-se per denunciar les dificultats per apuntar-se a la cursa electoral. La Junta Electoral ha exigit l'aval del 0,1% del cens, unes 5.500 firmes, tot i que la Generalitat havia informat prèviament que no caldria cap requisit per presentar-se. Estudiado simulacro. Finalment, només ens cal dir que la força majoritària segueix sent l'abstenció i es posa en dubte d'aquesta manera la legitimitat de tot el sistema democràtic. Potser un cop més cap política ens representa i potser cap estat ens farà lliures. Teatro, lo tuyo es puro teatro, falsedad bien ensayada.